La Fundació Pinae ha organitzat un any més el Festival Músic Veu, que uneix música i solidaritat. Enguany compleix la seva 11a edició, va dedicada a la salut mental, i per parlar de tot plegat tenim amb nosaltres a Joan Melero, que és director de la Fundació Pinae, organitzadora d'aquest Festival Músic Veu. Bona tarda, Joan. Bona tarda, Judit. Moltes gràcies per convidar-nos. Escolta'm, explica'ns, si vols, abans que res, què fa la Fundació Pinae? Ui, la Fundació Pinae Perquè feu moltíssimes coses. Fa moltes coses i no fa res. Això en alguna ocasió algú m'ho havia preguntat abans, lògicament. És una fundació privada sense afany de lucre que té una vocació eminentment social, d'acció social i d'acció d'impuls en el marc del territori, estimulant la promoció cultural, la promoció educativa, la preservació del medi ambient, la cohesió social i la cohesió econòmica en el marc del territori, a través de l'estímul de determinades activitats, com ara Músic Veu i d'altres, i com ara, especialment, la convocatòria d'impuls pel territori, que dona suport a projectes d'entitats de tercer sector en el marc del que considerem com a territori propi, que seria l'àmbit de la vegueria Penedès. Aquest és un d'aquests impuls, no? És una de les activitats, un dels projectes més importants que té la Fundació Pinae, o almenys de la que parlem més als mitjans de comunicació, oi? Dediqueu molts esforços a aquest programa. És una de les activitats més maques que més ens obre el teixit d'aliances amb tercers i és el que ens obre els ulls de cara al que s'està fent al territori. O sigui, el que ens apropa més a les persones i en el territori. El poder trobar aliances amb entitats que estan en l'àmbit social, en l'àmbit de la salut mental, en l'àmbit de l'ensenyament, en l'àmbit de la cultura i en tots els àmbits que d'alguna manera formen part dels nostres objectius. Escolta'm, Joan, estem parlant del Músic Veu, ho deia, 11 edicions, no? Sembla que fos ahir. Com va començar aquest Músic Veu? Aquesta evolució que ha patit, diguéssim, aquest Músic Veu. Músic Veu és una de les activitats més destacades en l'àmbit de la promoció cultural que fem a la Fundació. No ho fem sols, ho fem gràcies també a la interacció amb altres operadors, també públic-privats, i Músic Veu va néixer d'una forma tímida, com neixen tots els projectes, amb activitats amb establiments propis, eminentment a l'espai cultural del Fòrum Verge Balaguer, establiment nostre aquí a Vilafranca, però que amb el temps, i especialment com a conseqüència de la pandèmia, ens va fer obrir la ment, sortir de la zona de confort i obrir-nos també a la col·laboració per generar economia de territori, per generar economia circular i sobretot per donar visibilitat als espais tan macos que tenim en l'àmbit del Penedès, que són molts, alguns d'àmbit públic, altres privats, i aquí, a partir del 2020-21, es van començar a teixir aliances que ens van permetre visibilitzar un Músic Veu com el de la 11a edició, que ens porta a llocs tan emblemàtics com poden ser espais cavistes de territori d'especial singularitat o espais públics com aquí a Vilafranca o a Vilanova i altres espais de la vegueria. Ens ha permès obrir-nos a les diferents comarques, especialment a l'Anoia, al Garraf i a l'Alt Penedès. Esperem que ben aviat puguem arribar també al Baix Penedès i esperem també seguir teixint aliances perquè Músic Veu sigui molt més que promoció cultural, coneixement de territori, impuls de l'economia local i, evidentment, solidaritat i accessibilitat. Clar, l'any passat el que vau recaptar va anar per l'ELA, a favor de la investigació per l'ELA. Vau recaptar, si no recordo, uns 20.000 euros, una mica més de 20.000 euros, una xifra gens trista, diguéssim. La veritat és que va ser rècord. Per això anava a dir, no sé si va ser rècord i per tant una miqueta també va superar aquestes expectatives. Sí, i per nosaltres també és molt important el que dèiem, no només la generació d'estímuls de promoció cultural i artística, en marc de les arts escèniques en aquest cas, sinó sobretot l'acció social i divulgativa de l'acció que s'està recolzant. Durant tot el cicle que implica Músic Veu, donem a conèixer a les persones que hi participen o que s'interessen per les activitats que fem, del que és l'entitat, del que és el beneficiari, del per què de tot plegat i, evidentment, donem a conèixer l'any passat, en benefici de la investigació per la cura de l'ELA, una malaltia molt greu, una malaltia que requereix molts recursos per la investigació i pel suport a les famílies, i vam tenir la sort que el dia que vam fer la presentació del lliurament, aquell dia es va aprovar el projecte de llei de l'ELA, per ajudar a les famílies i als malalts que tenen aquesta malaltia a tenir una vida més digna i un acompanyament com el que tots esperaríem davant d'una situació així. Joan, recorda'ns això, enguany ja estem immersos, durarà fins ben entrat l'estiu, fins al juliol. A qui va dedicat aquesta 11a edició del Festival Músic Veu? La 11a edició està dedicada a un projecte de la Fundació Sant Joan de Déu, que és Som Salut Mental 360. És una plataforma multidimensional que es troba
a les xarxes i al seu propi web, i que pretén acompanyar i donar suport a les famílies que es troben en situació de vulnerabilitat com a conseqüència d'una situació de dificultat en el marc de la salut mental. Tots en algun moment de les nostres vides patirem algun procés que ens aproparà a ser vulnerables per raó de salut mental. Per tant, vam considerar que era una causa molt potent, una causa en la qual hi ha molta necessitat al marc del territori, les persones del territori, i per tant acompanyar-nos o acompanyar en aquest cas a l'entitat referent que creiem que és l'entitat a país que està treballant més en aquest àmbit, que és Sant Joan de Déu, doncs ens va semblar molt interessant i per això doncs, ens vam alinear amb aquesta causa que, a més d'implicar-nos a efectes de buscar un gran col·lectiu de professionals de la música i del territori, doncs també que ens acompanyin per poder fer divulgació de la causa que estan defensant i que d'alguna manera ens ha d'implicar a tots. Joan, com escolliu els projectes que cada any són beneficiaris? Perquè no ha de ser fàcil, n'hi ha moltíssims, malauradament hi ha moltíssima necessitat. Una mica quin és aquest procés de selecció? Doncs mira, és molt difícil, com bé dius, perquè d'alguna manera hi ha moltes causes, hi ha moltes necessitats, però sí que és cert que el fet de treballar des de la convocatòria d'Impuls pel Territori ens aprova molt a les entitats i ens aprova molt a les necessitats del territori. Tant és això que sempre proposem de l'ordre de 3-4 propostes i evidentment les portem al patronat de la Fundació, que és qui finalment decideix quina és la causa en la qual ens impliquem durant tot l'any següent en el marc del Festival Músic Veu, que no és l'única causa que perseguim i que estimulem. Durant tot l'any en seguim altres i evidentment una de les característiques més habituals de la Fundació és això, que intentem conjugar diferents elements per poder arribar a la cobertura de diferents necessitats, sobretot de perfils vulnerables. És un festival que dura diversos mesos, moltes setmanes. Parla'ns una miqueta del cartell d'enguany. El cartell aquest any ha sigut, com us podeu imaginar, això no es prepara d'un dia per l'altre. Ja deveu estar preparant pràcticament el de l'any següent, no? Estem treballant pel 2026 i alguna cosa ja pel 27. La veritat és que sí, no és fàcil i qualsevol promotor cultural de territori ho sap i a més el maco d'això és aconseguir portar primeres referències en el territori també vinculant-les amb donar oportunitats al talent jove que surt. Vam tenir l'altre dia l'ocasió de compartir un concert meravellós amb el Roger Pedrós, un jove talent conegut perquè ha participat en diferents concursos i a televisió i ens va descobrir una persona molt autèntica i molt extraordinària que vam poder disfrutar i posar a l'abast del públic. Juntament amb aquests potencials emergents com la Paula Cops, que també la tindrem, que és una artista jove molt potent i que segurament d'aquí a uns anys igual els catxets ja no són accessibles. Ja no es poden pagar, no? Però ara sí, no? També intentem donar oportunitats per la participació, la cooperació, la col·laboració amb entitats del territori, com per exemple el que farem aquí a Vilanova, amb el concert dels Xatós, amb col·laboració de la Polifònica i algun altre operador més, per fer alguna cosa molt bonic a peu de mar. Aquí a Vilafranca, al Casal, tindrem un espectacle que estem treballant amb l'Espinguet i amb el Teatre del Casal, en el qual hi participaran nens i joves de territori, i serà un espectacle únic. I amb això també ho acompanyem de concerts amb els quals hi participen artistes de primer nivell. La cap de cartell d'aquest any és Rosalén, que estem molt contents, no només pel que és l'artista, sinó també perquè és una persona compromesa. Llavors, una persona compromesa com ella, amb lletres compromeses i amb una actitud compromesa... Dona aquest valor afegit, no? Dona un valor afegit i ens acompanya i ens agrada que sigui així. Llavors, si algú està pensant en comprar entrades de Rosalén, que voli, perquè estan a punt d'exhaurir-se. M'ho imagino. Com la Rosalén, Elena Gadel, que és un clàssic, que també ens col·labora molt sovint, Andrea Motis, la sentim nostra i d'alguna manera també és molt maco veure que cada any es renova i recicla i aporta un valor nou i a més fer aquest tipus d'espectacles amb espais caristes del territori com poden ser Codorniu, com pot ser el celler de Seguraviudes, que és novetat aquest any, o com poden ser altres ja clàssics com Llopart o Jean León, doncs és una meravella. Això no podíem fer-ho si no fos per l'acompanyament també de les administracions que, tot i no aportar poder recurs econòmics, sí que aporten espai i seguretat amb les activitats que fem. I també, sobretot, amb el col·lectiu de col·laboradors de l'àmbit empresarial que volen vehicular la seva RSC a través d'un canal tan potent com pot ser el Músic Veu, i que nosaltres estem encantats de poder comptar amb ells, perquè gràcies a ells podem arribar més lluny.
Perfecte, Joan, moltíssimes gràcies per haver-nos acostat un any més a aquest festival meravellós que uneix això, música i gastronomia, i a més en espais ideals de la Vegueria Penedès. Tothom qui vulgui, ja ho sap, pot entrar a la pàgina web, oi? I comprar les entrades de l'espectacle que vulgui, del concert que vulgui, i així també ajudarà a favor de la salut mental i Sant Joan de Déu. Molt bé. Moltes gràcies, Joan. Moltíssimes gràcies a vosaltres. Vinga, bon dia.